no plegues? De seguida estic 20 minuts. Però tu pots anar passant, eh? És que m'agradaria que anéssim junts cap a casa. Que passa res? No. Sí. Bé, res dolent. Què és aquest misteri? No serà per mi, oi? És per l'Àlex. Estava d'oferta i he pensat que li faria gràcia. És guapa, segur que sí. He pensat que m'he d'apropar més a ell. Parlar-hi sense haver de discutir. Sí, això estarà molt bé. Només li falta discutir amb tu cada dia. A què et refereixes? Això, que ha tingut massa canvis. Venir a Barcelona, de canviar d'institut, repetir curs, tot això. I si a més tu li estàs a sobre tot el dia, doncs clar. Que jo li estic a sobre tot el dia? Però si encara la culpa la tindré jo. Jo no he culpat a ningú. Si t'estic dient que està molt bé això de la samarreta. I si l'Àlex veu que tu baixes del burro, doncs potser... Però de quin burro he de baixar? Jo m'he comportat amb l'Àlex com es mereix. Em sembla que no m'he explicat bé. No, t'has explicat perfectament. Si algú ha de demanar disculpes, és ell a mi, que es pensa que sóc la seva criada. L'Àlex té un morro que se'l trepitja. I a tu et pren el pèl amb el cuento de la llagrimeta. No, a mi no em pren el pèl. Ni ell ni ningú. No, esclar. Aquí a l'única que li prenen el pèl és a mi. Tots dos me'l preneu. I mira, si encara està obert, vaig i els hi torno. I que em tornin els diners.